parlar de ciclisme i ho fem amb l'Ingrid Ruiz del Massi Tàctic de ciclisme, l'equip de Catalunya que és UCI. Ingrid, campiona de Catalunya de ciclisme en ruta aquest 2023 que acabem de deixar enrere. Primer de tot, és pregunta obligada. La primera, què et sembla, el Tot Esport? Bueno, m'encanta. Ja vam venir l'any passat i em sembla que és una aposta que s'havia de fer, no? Mostrar com, bueno, que l'esport i que l'esport professional no és només masculí, que és una cosa que és molt evident, però que a vegades sembla que s'hagi com d'ensenyar, i està molt bé. Tu formes part del Massi Tàctic, que ara ho dèiem, és aquest equip UCI. Què suposa que Catalunya tingui un equip UCI? Perquè és molt important. Ara ens expliques què suposa ser UCI, però què suposa que Catalunya en tingui un d'equip? Clar, que Catalunya tingui un equip UCI significa que hi ha un equip de ciclisme femení que està competint en categoria professional. I és prou representatiu el fet que només n'hi hagi un, no? És a dir, que no és un equip que puguem tenir-ne molts, perquè hi ha d'haver un esforç pressupostari darrere molt gran, molt important, llavors només en tenim un. I és important que continuï viu. UCI, què significa? Perquè molta gent diu, què vol dir UCI? Clar, no sabem la importància que té realment. Què és ser UCI? La categoria UCI vol dir que podem competir en categoria internacional, és a dir, fora de l'estat espanyol, i des d'aquest any, des d'ara, des del gener del 2024, categoria UCI significa que tant les corredores com l'estaf s'ha de professionalitzar, és a dir, que s'han de poder dedicar íntegrament a l'activitat esportiva. Ja fa 5 anys que existeix aquest equip, el Massi Tàctic. La idea, evidentment, és que pugueu acabar aconseguint ser 100% professionals i dedicar-vos única i exclusivament al ciclisme. Sí, com deia ara, el fet que el canvi de normatives que hi ha hagut aquest any obliga que tots els equips UCI paguin sous a l'estaf i a les corredores. Aleshores, aquest era l'impàs difícil. Justament el nostre equip no ha aconseguit tot el pressupost que ens calia per poder aconseguir aquest objectiu, però sí que és una cosa que s'està treballant perquè pugui ser realitat durant el 2024 o cap al 2025. Llavors, les normatives que s'estan plantejant cap on s'ha d'anar, és a dir, que les noies realment puguin viure del ciclisme de la mateixa manera que ho fan els nois, però bé, és evident que ara mateix és un impàs que és difícil i és el que estem vivint. Ara ho deies, 2024-2025, no queda molt lluny. Si arriba aquest dia, podreu acabar vivint del ciclisme, que suposo que anys enrere era una cosa impensable, que era molt difícil d'imaginar que una noia pogués viure exclusivament del ciclisme. Sí, exactament, no? És a dir, fins fa 5-6 anys era pràcticament impossible. El percentatge de noies del pilot internacional que vivien realment de l'esport era molt petit, no et sabria dir números, però era molt petit. Actualment diríem que totes les corredores UCI estan vivint del ciclisme, unes amb més pressupost, d'altres amb menys, però s'hi estan dedicant. I tu com vas començar, Ingrid, al món del ciclisme? D'on et ve aquesta passió? Doncs jo fa poc que practico ciclisme. Jo venia de les curses de muntanya, d'alt rendiment, fins al 2021, que vaig patir una lesió que no em deixava córrer, aleshores vaig començar a entrenar amb la bici i just una mica de casualitat vaig acabar al filial del Massi Tàctic, que és el que avui és el Massi Tàctic Academy. I bé, una mica ja et dic per casualitat, perquè tenia coneguts que portaven l'equip i així, i vaig anar a un parell d'entrenaments i em va agradar molt i vaig decidir penjar les sabatilles i passar-me a la bici. Ara tu parlaves de l'acadèmia, de l'Academy. Expliquem una miqueta en què consisteix, és aquest filial, però hi ha una intenció al darrere d'evolució, veritat? Sí, exacte. És a dir, fins fa 2 anys el Massi Tàctic era un equip UCI i tenia un filial, però no estaven sota una mateixa estructura, diguéssim, perquè eren 2 equips paral·lels. Un equip que feia una mica com d'escola, en el que es feia
un ensenyament de com fer ciclisme de competició, de com moure's dintre d'un pilot, de com es competeix realment, i després hi havia el Massi Tàctic UCI, i sí que, òbviament, sí calia fer algun fitxatge, doncs la primera mirada es posava en aquest filial, però no era una única estructura. Des del 2023 es va convertir en una mateixa estructura, aleshores el nom del filial va passar a ser Massi Tactic Academy, perquè es veiés que és el mateix equip, i la roba, vull dir, anàvem vestides pràcticament igual, hi havia molt poc, hi havia alguns elements que ens distingien, però en general anàvem vestides igual, portàvem també les mateixes bicicletes, és a dir, una estructura realment única, de manera que ha estat molt més fàcil durant aquest any que si algú de l'Academy destacava o a l'equip principal li calia algú, era molt més fàcil estirar una noia del filial. I ara, actualment, en aquest 2024, a més, s'ha fet, des de finals del 23 i el 24, s'ha fet una aposta per fer una plantilla molt més jove. Hi ha un equip principalment protagonitzat per cadets i per noies cadets i noies júnior, que se'ls està ensenyant, és a dir, s'està fent tot aquest projecte molt més d'escola, a banda de ser aquest impàs a l'equip professional, diguéssim, a l'equip gran. És a dir, que això ens assegura un futur, una continuïtat, perquè aquí hi ha planter, podríem dir. Clar, exacte, aquest és el projecte, realment, que les nenes puguin començar des de petites a l'escola, puguin aprendre realment i puguin fer el salt després a l'equip professional. I com funciona? És a dir, tu si vols anar a l'Academy hi pots anar-hi o t'han de venir ells a seleccionar? Com funciona? Perquè potser hi ha nens aquí aquests dies que diuen m'interessa aquest projecte, puc arribar a ser una ciclista professional, com m'hi puc encaminar cap aquí? Doncs la veritat és que, per sort, és un equip molt familiar, malgrat que no ho sembli, perquè és això, no? Competeixes en categoria 1, si sembla que tot hagi de ser molt inaccessible, i no ho és un equip molt familiar que té la seu a l'Empordà, a Torroella de Montgrí, concretament. Aleshores, és tan fàcil com posar-se en contacte amb el club, que el club és el Club Ciclista Baix Ter, i informar-se, i no tenen... És a dir, no s'ha de passar cap prova específica per poder accedir a l'escola. És a dir, que tothom qui vulgui ja sap que aquí té una oportunitat per seguir endavant en el món del ciclisme i en el món professional, que això és molt important. Ara dèiem, quan et presentàvem, que ets campiona de Catalunya de ciclisme en ruta el 2023. Què suposa per tu haver aconseguit aquest títol? Clar, va ser una victòria molt important a nivell d'equip, perquè jo encara estava amb el filial, aleshores vam treballar amb les noies del filial per... El ciclisme, malgrat que no ho sembli, és un esport d'equip. Sí, això després en parlarem, perquè aquí hi ha la discussió eterna de ets individual o ets equip pel que estàs competint? Doncs és un esport que és d'equip, és una de les coses que més em va cridar l'atenció i que em va fer el salt de les curses de muntanya al ciclisme. I, clar, per mi va ser una victòria molt important, com dic, no? Perquè realment tot l'equip va treballar una mica per mi i poder posar la cirereta del pastís, que és arribar i guanyar, per mi va ser importantíssim, no ja per mi, ja et dic, sinó perquè les noies havien estat treballant i hi havia tota la il·lusió posada del director, de tothom, i bé, te sents amb la responsabilitat, no?, quan estan treballant per tu. De fet, és una pressió que no sempre és fàcil de gestionar i va ser un dia una mica difícil perquè vam tenir una climatologia molt adversa i va haver moltíssimes caigudes, però vam saber jugar les cartes, crec que les vam jugar molt bé i a més vam gaudir molt, ens ho vam passar molt bé i bé, va ser un dia fantàstic. Ara tu deies, que és el que et volia preguntar, el tema de que sembla un esport individual perquè estàs tu sol sobre la bicicleta, però és això, no?, l'estratègia que hi ha darrere d'un equip de ciclisme, perquè evidentment hi ha els gregaris que són els que ajuden a tirar endavant i que qui volen que guanyi acabi aconseguint la victòria, qui està en millors condicions en aquell moment pugui assolir el triomf. Això vosaltres com ho viviu? Perquè ara tu dius amb una mica de pressió quan em toca a mi estar tirant de l'equip, ser la primera, perquè clar, evidentment és el que dius, està tothom treballant per tu, és a dir, que es necessita que tot l'equip vagi a una perquè s'acabi aconseguint la victòria. Per tant, és d'equip total.
Sí, exacte, és un esport d'equip, malgrat que no ho sembla, perquè és això que dius, no? Cadascú pedala sobre de la seva bicicleta, no ens estem passant una pilota, que és com molt evident, però sense un equip és impossible guanyar o és impossible triomfar en el món del ciclisme. Aleshores, hi ha molts factors i un d'ells és aquest, no? És l'estratègia d'equip, és com treballi l'equip, és els components que tinguis en l'equip, perquè pots tenir un gran líder que si no té un bon equip que l'acompanyi, diguéssim, o que l'ajudi, que el recolzi, és molt difícil que acabi obtenint victòries, no? Clar, tu parlaves, no?, de la figura del gregari, que el gregari ja no és només el que està, diguéssim, o tapant el vent o portant el seu líder a davant, sinó el gregari també és el que baixa el cotxe a buscar aigua, a buscar menjar i li porta el líder perquè no s'hagi d'estar desplaçant amunt i avall del pilot i pugui estar sempre pendent. Llavors, és 100% un esport d'equip i un esport d'estratègia. Que a vegades també tenim el gregari que acaba donant la sorpresa, com en el cas de Sepp Kuss, i acaba guanyant ell. Has tingut referents, jo ara et parlo de referents masculins, però tu has tingut referents femenins al món del ciclisme o ha estat complicat? Clar, jo he tingut referents, els he tingut sobretot els últims anys, no? Que realment el ciclisme femení està televisant, coneixem a les ciclistes femenines, catalanes, espanyoles, de la resta del món, però quan jo era petita era molt difícil realment tenir referents femenines. Tots n'hem tingut, no? Hem tingut l'Indurain, hem tingut Armstrong, però no hem tingut referents femenines perquè la competició femenina ni tan sols tenia l'altaveu que té avui, no? Que encara és poc, però comença a tenir-lo. Exacte, només en ocasions comptades com els Jocs Olímpics o alguna cita. Perquè això no passi, s'ha creat ara la Volta a Catalunya. Volta a Catalunya sense femenina, perquè ho han remarcat molt, que no volen que sigui femenina, perquè són totes iguals i aquí s'han volgut desmarcar. Què suposarà això? Perquè és molt important que hi hagi aquesta Volta a Catalunya en aquesta categoria femenina. Fins ara hi era masculina, però arriba la igualtat, 3 etapes, la importància que té això per totes les ciclistes d'avui en dia, per tu, evidentment. Què creus que suposarà un abans i un després? Realment és un abans i un després, el fet que existeixi la Volta, que es digui la Volta, que no es digui la Volta femenina, perquè no és... L'afegitó de femenina sembla que sigui un asterisc, no? No, és una volta ciclista igual, i és igual si l'estan corrent homes o si l'estan corrent dones. Crec, és tot un triomf, ja no només pel ciclisme, sinó per Catalunya. El fet que existeixi la Volta, l'opció o la versió masculina i la versió femenina per fi, té moltíssima transcendència. Tindrà transcendència mediàtica, internacional, òbviament, perquè és gràcies a l'aposta que ha fet l'organització de la Volta, que ha sigut una aposta molt potent, amb moltíssima feina darrere. A més, bé, vau tenir la representant de la Volta, la Patri l'altre dia. Que és la Patri, exacte, que ha estat companya meva. Exacte. I sé la feina que hi ha darrere perquè ho explica i ho he vist prou de primera mà. Vull dir que és una cosa que s'ha de reconèixer, tot l'esforç que hi ha darrere. I això, com dic, és un esforç que crec que val molt la pena. Gràcies a aquest esforç podran venir, si no recordo malament, 7 equips World Tour, el que vol dir que la cursa puja moltíssim de nivell i alhora la transcendència que tingui mediàtica. Crec que és una aposta que s'havia de fer i que ens afavorirà moltíssim. Sí, sens dubte marcarà un abans i un després. Ens deia la Patri que ella li feia una miqueta de pena, en el fons, perquè no podria córrer com a ciclista. Evidentment està encantada perquè està a l'altra banda. Tu sí que la podràs córrer com a ciclista. Això què suposa per tu? Clar, sí, si tot va bé i tot segueix el ritme que ha de seguir, jo l'hauria de poder córrer. Per mi és tot un privilegi. Sí que és veritat que com a equip que som, que serem equip nacional aquest any, competir en una categoria, en una cursa d'una categoria en la qual hi haurà 7 equips World Tour, equips UCI continentals i equips nacionals convidats, per nosaltres és tot un repte. És un repte pel que fa a aprenentatge. Jo vaig córrer la volta quan es deia la Revolta fa 2 anys. Exacte, a Sant Cugat, que era d'una jornada, els 2 últims anys s'ha viscut a Sant Cugat.
Exacte, la vaig córrer fa 2 anys i el Massi Tàctic, quan jo encara estava al filial, la va disputar, no? Van fer una segona plaça, l'any anterior l'havien guanyat, vull dir, la categoria de la cursa ha canviat lo suficient com perquè passem de disputar-la a anar a aprendre dels equips professionals, els equips World Tour. Què s'ha de tenir per ser una bona ciclista? Quines qualitats s'ha de tenir? Clar, depèn, com dèiem abans, no? Com és un esport d'equip, hi ha moltes peces i depèn del rol que tu tinguis dintre de l'equip. Hauràs de tenir unes qualitats o unes altres, però jo crec que sobretot el que més s'ha de tenir és... s'ha de tenir molta perspectiva i molta calma, perquè és un esport en el qual hi ha múltiples factors, la climatologia, la resta de l'equip, les estratègies dels altres equips, la mecànica, que és que Sí, la bicicleta. Exacte, vull dir, et pot fallar en qualsevol moment i et pot fallar en el pitjor dels moments, no? Aquest any es va veure amb la Vuelta, quan la parada de la Demi, si després havíem perdut el tren o no. Vull dir, hi ha tantíssims factors que és important tenir la calma i la perspectiva suficient com per entendre que no tot és el propi rendiment, perquè en ciclisme, malauradament o no, depèn de com es miri, no guanya sempre el que està més fort. Llavors s'ha de saber tenir aquesta perspectiva d'entendre que no tot depèn del rendiment esportiu. I també hi té un paper important el tema mental, el saber aguantar, el saber estar i sobretot saber gestionar el temps quan vas veient que et queden molts quilòmetres, saber-te tu mateix dosificar una miqueta, no? També feu aquest treball mental, suposo, per gestionar tot el que queda per davant de cursa? Ho treballeu, això? Cada vegada més s'està introduint la figura del coach o la figura del psicòleg esportiu i crec que és molt important, però justament pel contrari del que em dius, perquè jo que venia de les curses de muntanya i ets tu qui s'ha de regular, no? I has de pensar en això, em queden tants quilòmetres, tal. El ciclisme, una de les coses que em va sorprendre és que és justament el contrari, perquè si és una etapa de 130 quilòmetres i se surt ràpid, tu no pots perdre el pilot. Per tant, no pots estar pensant que et queden 130 quilòmetres. Allà has de cotxar el cap, aguantar el xaparrón i en algun moment es pararà. És a dir, és tot el contrari. És a dir, que no t'has de dosificar, sinó anar tota l'estona... Bueno, depèn de les estratègies, no? I depèn del paper que facis tu com a equip en aquella cursa. Si tu vas a disputar o si és una cursa, doncs com el que diem, no? Si és una cursa que és d'un nivell molt superior a la que l'equip té, doncs vas una mica a aprendre i a sobreviure. Però, clar, depèn d'això, no? Depèn del rol que tingui el teu equip, però sí, en general has de seguir l'estratègia i no sempre és l'estratègia que més t'afavoreix a tu pel teu rendiment, que seria això, no? Dosificar-se, tal... Llavors, mentalment, aprendre a gestionar aquestes situacions de cursa complicades crec que és una de les característiques que han de tenir els ciclistes, no? Aquesta ment freda. Parlem també de la bicicleta, perquè sembla des de fora que totes les bicicletes serveixen i cada una la teniu adaptada, o sigui, que és un món molt complex el de que la bicicleta s'acabi adaptant a tu, a les teves necessitats. És molt complicat trobar una bicicleta que s'ajusti. Vosaltres suposo que ja esteu més habituades i sabeu clarament el que necessiteu, però la gent que no és professional, a vegades, per trobar una bicicleta que els hi vagi bé costa moltíssim. Sí, és molt més difícil del que sembla, tal com dius, perquè al final sembla que una bicicleta, no? Tots hem crescut amb la bicicleta que et passava el teu cosí, que t'anava grossa, baixaves el sillín... Sí, i ens hi adaptàvem, I avui en dia, escolta'm, cada cosa és diferent. Sí, però sí que és important cuidar els detalls sobre de la bicicleta. És evident que cada vegada més hi ha més... Les bicicletes són més un producte d'enginyeria fina, i cada vegada es poden canviar més coses, no? Diguéssim, potències, seients, bieles, el que sigui. La qüestió és que sí que és important que des de la persona més amateur fins a la més professional es facin biomecàniques, es facin bons estudis d'estar bé sobre de la bicicleta perquè evites moltes lesions i perquè és que realment es poden generar problemes de salut física greus.
Sí, ens parlaves del tema de la biomecànica, per la gent que no ho sap, és una miqueta un estudi que et fan, veritat, perquè com t'adaptes a la bicicleta, perquè et col·loquis bé i no tinguis problemes després de postura, d'esquena, i que puguis estar còmode sobre la bicicleta. Exacte, és un estira i arronsa entre l'estar còmode i estar bé i ser aerodinàmic i optimitzar la postura damunt de la bicicleta per aprofitar al màxim les teves capacitats físiques sense que es generi un perjudici per la pròpia salut, per la pròpia estructura. Quantes hores dediques al ciclisme? Perquè és el que diem que ara ja ets professional. Llavors, suposo que les hores sobre la bicicleta són molt importants. A la setmana o al dia, quantes hores acabes fent? En períodes així, que ara, per exemple, estem en pretemporada i encara no estem competint, entre 16 i 22 hores aproximadament a la setmana. Sí que és veritat que quan comencem a competir es baixa les hores dels setmanals, però llavors pugen les hores de competició. I de transport, les hores de cotxe, les hores de viatge. Però sí, aproximadament entre 16 i 22 hores setmanals. I quan comenceu a competir, per la gent que no hi entén molt del món del ciclisme, quina és, diguéssim, la temporada, l'ordre que se segueix de competicions? Són moltíssimes curses, però més o menys així una manera, a grans trets, explica'ns una miqueta què us aneu trobant cada temporada, quines cites? Doncs bé, ara estem en pretemporades, ara estem en el moment justament de volum, de fer moltes hores damunt de la bicicleta, i comencem la temporada ara cap a finals de gener, a principis de febrer es comença la temporada. Llavors sí que hi ha uns primers mesos una miqueta més tranquils, que són el febrer i el març, i a partir de l'abril, maig, juny són els 3 mesos forts, que a més s'acaben amb els campionats nacionals a finals de juny. A l'estiu hi ha un petit peron, però encara continua havent-hi cites, sobretot a l'estranger, i després es reenganxa un altre cop al setembre-octubre, i normalment a l'octubre es tanca temporada, i es fa un descans, unes 3 setmanetes o així, i tornem a començar. Doncs moltíssimes gràcies, Ingrid, per haver-nos explicat tantes coses del món del ciclisme. Que tinguis moltíssima sort en la teva carrera, que vagi molt bé la volta, esperem que hi puguis ser, i que vagi molt bé la temporada, evidentment. Moltíssimes gràcies per ser aquí. Moltes gràcies a vosaltres i gràcies per fer l'esforç que feu muntant aquesta fira, que és importantíssima, ja ho he dit abans. Doncs moltes gràcies, Ingrid.